La família reial britànica ha expressat avui hora baixa el seu condol per les víctimes de l'atemptat de Manchester. Fins a aquesta ciutat del nord-oest d'Anglaterra s'ha desplaçat fa unes hores la primera ministra Theresa May, que ha signat en el llibre de condolences. May ha qualificat l'atac d'un dels pitjors atemptats terroristes patits al Regne Unit. Hi ha 22 persones mortes i de més 60 ferits. Bon vespre, la policia britànica ha detingut un sospitós d'haver participat en l'atemptat i ha identificat el terrorista suïcida que va morir en l'atac després d'accionar l'explosiu casolà que duia al damunt. És Salman Abedi, un jove de 22 anys nascut a Manchester. Estat Islàmic ha reivindicat l'atemptat com a minuts després que acabés el concert d'Ariana Grande que se celebrava al pavelló Manchester Arena. Algunes de les víctimes mortals són menors. Avui a les illes també s'han guardat minuts de silenci i rebuig per l'atemptat. Els britànics, que passen les vacances a Balears, també han condemnat l'atac. I avui, després de 7 dies de vaga, han pogut veure net l'aeroport d'Eivissa. Tots els treballadors de KLE, 15 persones, fins i tot els que tenien el dia lliure, han col·laborat a netejar l'aeroport. Han començat a fer-hi feina a les 7:30 del matí i Escodolà ha recuperat pràcticament la normalitat. Al llarg del dia han omplert nombrosos contenidors amb la brutor acumulada durant la vaga. Esperen cobrar les nòmines pendents abans d'una setmana. 11 gimnasos escorcollats a Palma i Calvià, 11 persones detingudes i nombrosos anabolitzants intervinguts. Són les dades principals de l'operació de la Policia Nacional contra el tràfic d'aquestes substàncies. A més, els agents han trobat dues plantacions de marihuana a un dels domicilis registrats. El Southwester, que aquí veus en fotografia, finalment no atracarà aquesta nit al port de Palma. El vaixell amb 35 tones d'arena del Sàhara a bord passarà la nit fondejat a la badia. Demà entrarà a port. Avui al Parlament, el govern ha confirmat que l'arena no serà per a regenerar platges. Pere Moll, el balde del Migjorn Gran, ha quedat tot sol al capdavant del govern municipal. Els 5 regidors socialistes han abandonat els seus càrrecs, aprofitant l'absència del balde. El Partit Popular, a l'oposició, en demana la dimissió. I avui vos proposam descobrir què passaria si combinam figures humanes i animals. Això és el que mostra Miquel Àngel Joan Llonovoy en la seva exposició Humanimals. A través del collage, l'autor ironitza sobre la nostra naturalesa. En total, 43 obres acompanyades també d'objectes transformats pel surrealisme de l'artista.